dia. Bon dia. De centrar amb el partit contra Oviedo, recullo sensacions de diumenge, del cap de setmana, perquè m'han passat moltes coses, amb un final feliç, al cap i a la fi. En fred, revisant el partit, quines sensacions se't van quedar aquest partit? Són més positives perquè es va guanyar o més negatives que sobretot la primera part? No, són positives perquè es va guanyar, no? Guanyar fora de casa costa molt, no? I és cert que nosaltres la nostra posada en escena és fluixa, no? Però som a temps de donar-hi la volta, no? I l'equip podia donar-se per vençut, no? És el típic partit que tu vas perdent i que no et surten les coses i que ells també juguen, no? I al final aquesta lliga és tan igualada que si tu no estàs al mateix nivell que ells te passen per sobre i és el que va passar la primera part, no? Ens van passar per sobre, però lluny de pensar que el partit ja estava fet, l'equip va lluitar fins al final i jo crec que té molt valor que l'equip fos capaç de donar-hi la volta al marcador i lluitar fins a l'últim moment i com diem, fora de casa costa molt guanyar i una victòria més. Aleix. Gerard, parlant de sensacions, com evoluciona l'adaptació de Viran Fallo? Bé, està treballant, està cada cop entenent més els sistemes de joc, les defenses que treballa l'equip i agafant ritme de competició. Crec que el que li faltava era una mica això, que tindre aquest ritme, perquè és cert que estava entrenant en teoria a Israel, però devien entrenar molt diferent a nosaltres i físicament no estava el seu millor moment. Ara mateix jo cada dia el veig una mica millor. Així que esperem que divendres ja pugui jugar uns minuts. Físicament, la plantilla, en quin punt està? Setmana també, altre cop de diumenge, divendres, però d'alguna manera d'entrenaments. Com està la plantilla físicament? Em centro en la Madú, en el cas específic. Bé, ha sigut una setmana molt curta d'entrenaments perquè vam jugar el diumenge, llavors el dilluns sí que és cert que els jugadors que acumulen menys minuts van tindre que entrenar el dilluns, però els altres no. Llavors, a sessions grupals només hem pogut fer 3 i la de demà 4, no? Són sessions molt curtes, llavors hem de compensar bé la càrrega per arribar bé al partit, perquè venim d'un viatge de 6 hores i alguna cosa amb autocar, que sembla que no, també cansa. I en principi estan tots disponibles, l'únic que arrossega una mica més de molèsties és el Juani, que porta 2 dies sense entrenar. L'Amadú està entrenant amb normalitat, està entrenant bé. L'únic que és això, que sí que és cert que dintre del mateix entrenament li anem donant més descansos del que és normal per a no sobrecarregar-lo. Sempre parlem d'aquesta igualtat d'horari, tu ho acabes de dir. Tots estem lluitant per aquest factor pista, però quins factors o què pot determinar trencar aquesta igualtat que hi ha o que un pugui d'un altre? Perquè us separen una o dues victòries, 7-8 equips. Quins són els factors que poden trencar aquesta igualtat? Bueno, la lliga és molt igualada, no? I jo crec que així s'està demostrant, excepte fins ara l'Andorra i el Palència, no? Que anaven com a coets. Els altres està tot molt igualat, des del 9è, que ara crec, no sé si va el Guipúzcoa, no sé qui és, al 3è van 2 o 3, no? Vull dir, al final la lliga és superigualada i aquest any, ho hem dit sempre, hi ha molt, molt, molt nivell a la lliga. I jo crec que hem d'estar molt contents, no? Perquè nosaltres estem allí, estem competint amb els grans, no? Que en teoria, si mires, jo recordo una enquesta que va fer, no sé si és el Lucentum, a Twitter, no? A l'agost, i a l'agost ningú ens ficava al playoff, no? I ara mateix estem quarts, llavors jo crec que hem d'estar molt contents. La lliga és molt, molt igualada, molt competida, els equips se reforcen i no sé què és el que pot fer trencar... Suposo que les bones i les males dinàmiques, no? I ara mateix portem 3 victòries consecutives, que és algo que costa molt, no? I aquest divendres tenim una nova prova aquí davant de la nostra gent i ojalà puguem sumar la quarta. Abans de parlar del partit, et repregunto la de l'Aleix. Es trencarà? Hi haurà aquest tall o hem de preveure aquesta igualtat i que tot es decideixi, no la última, però a les 3-4 jornades? No sé què dir-te, no? Perquè al final és que cada setmana hi ha partidassos i cada setmana hi ha
equips amb millor dinàmica que altres. No sé, aquesta setmana, si no recordo malament, hi ha el Burgos-Andorra, Coruña-Valladolid, i me sembla que encara n'hi ha un altre, no? D'aquestes... És que cada setmana hi ha partits entre nosaltres, està tot molt apretat, doncs imagino que si en guanyes 3 puges molt, no? I si en perds 3 baixes més, però hi ha tanta igualtat que jo crec que fins al final no es podrà determinar les posicions de play-off, no? I bueno, doncs, nosaltres hem d'estar lluitant, hem de pensar en el dia a dia, ara ens ve l'Oviedo, i centrats en l'Oviedo, no? Jo als meus jugadors no vull sentir ni a parlar del partit d'Alacant de la setmana que ve. Ara ve l'Oviedo, que sembla un partit fàcil, i no ho és, perquè doncs, sembla que estiguem obligats a guanyar, i això et fica més pressió de la que toque, i l'Oviedo també juga, no? I en aquests moments tots els equips ens juguem coses, els de la part de baix també apreten perquè es volen salvar, i bueno, doncs, hem d'estar molt centrats. Quin Oviedo t'esperes? Bueno, un Oviedo, pues, això, ha modificat moltes peces, no? Perquè pues, com molts equips, no? Sobretot els de baix, pues, també fan molts canvis de jugadors per intentar salvar-se, per a millorar l'equip, no? I pues, amb molts canvis, és un equip que ha canviat de jugadors, que ha canviat d'entrenador ara recentment, que jugador per jugador tenen qualitat, i ara els falta, no? Pues, acabar de competir una mica millor aquests partits, però bueno, últimament jo els partits que he vist ja estan competint molt bé, i bueno, m'espero un rival que jugui ràpid, que no té por a tirar en els primers segons de possessió, i després tenen una referència interior com Oliver Arteaga, no? Que és un dels millors jugadors a la seva posició dintre de la Lliga, i jugadors joves que l'acompanyen, no? I bueno, pues m'espero un equip molt... sense res a perdre aquí una mica, no? Però també amb la pressió de que necessiten guanyar.